El cáncer de piel es el tipo de cáncer más frecuente que existe. Puede estar favorecido por factores genéticos. Por ejemplo, las personas con la piel y ojos claros o con cabellos rubios o pelirrojos tienen una probabilidad hasta 20 veces superior a las morenas de desarrollarlo. Pero sin duda, la exposición a los rayos ultravioletas del sol o de las cabinas de bronceado es el principal causante del cáncer de piel. Existen varios tipos de cáncer de piel, siendo el más peligroso el melanoma, ya que representa el 80% de los fallecimientos por cáncer cutáneo. Como en otros cánceres, el diagnóstico tardío del melanoma puede resultar fatal, ya que tiende a crecer rápidamente y extenderse a órganos internos provocando metástasis. La radiació ultraviolada, quan interacciona amb la pell, acostuma a produir dos tipus d'interaccions negatives. Produeix dany de forma directa en l'ADN, però també produeix danys de forma indirecta afectant diferents molècules que els hi produeix oxidacions. Tant les oxidacions com el dany a l'ADN acaben donant lloc a l'aparició de tumors. Aquests tumors tenen unes propietats que afecten a l'ordre d'una proteïna molt abundant a la pell, que és el col·làgen. Quan s'implanta o creix un tumor, el col·làgen es desordena i, per tant, si som capaços, amb els experiments que realitzem a ALBA, d'identificar el desordre del col·làgen, podrem identificar la presència de tumors. La luz de sincrotrón es radiación electromagnética que contiene longitudes de onda que abarcan desde el infrarrojo hasta los rayos X. Cuanto más pequeña es la longitud de onda, más posible es observar detalles más pequeños de la materia. El sincrotrón ALBA es la única fuente de luz de sincrotrón que existe en España. Se trata de un complejo de aceleradores de electrones cuya misión es producir luz de sincrotrón. La brillantor de la llum de sincrotró ens permet estudiar mostres de pell que estan incloses en parafina. Experiments que hem realitzat tant al sincrotró europeu de l'SRF com aquí a ALBA, en l'estació de NSD, podem estudiar les fibres de col·làgen cutani amb una alta resolució i poder veure com es desorden degut a la presència de cèl·lules canceroses. Creiem que si aquests experiments segueixen funcionant bé, que estarem davant d'una nova forma de diagnòstic que podrà facilitar i millorar el coneixement d'aquestes patologies en els estats més inicials. La capacidad de ver con detalle cosas muy pequeñas hace que la luz de sincrotrón también sea de ayuda para analizar la efectividad de los tratamientos contra el cáncer de piel. Som un grup multidisciplinari multicèntric format per professionals de l'Hospital Parc Taulí de Sabadell, l'Hospital Clínic de Barcelona i també la Universitat Autònoma de Barcelona, que durant anys portem investigant els tumors radioresistents, entre ells el càncer cutani. Actualment investiguem estratègies terapèutiques contra el càncer de pell i per això la llum de sincrotró ens suposa una eina fonamental perquè la informació que obtenim al sincrotró la podem complementar amb els resultats que obtenim després al laboratori. Estem molt interessats sobretot en poder obtenir resultats, poder fer experiments a Mistral i a Mires al sincrotró ALBA. Fins ara hem vist diagnòstic, ara anem a parlar de dues estacions, una, la Mistral, que ens permet veure en 3 dimensions les cèl·lules amb una resolució 1 milió de vegades superior a un TAC. En aquesta estació nosaltres podem veure com es reparteix un medicament que hem aplicat en una cèl·lula i, per tant, si aquest medicament s'acosta als punts que fan blanc o que fan diana. Aquí darrere ara tenim una altra estació, que és una estació d'infraroig, la Mires, en la qual podem veure quin dany li hem produït amb aquestes cèl·lules tumorals després de fer-li un tractament. Estos son solamente algunos ejemplos de cómo la luz de sincrotrón puede hacer avanzar en el ámbito de la biomedicina, consiguiendo nuevos datos en el diagnóstico y tratamiento de distintos cánceres cutáneos y especialmente el cáncer cutáneo más agresivo, el melanoma.